De vegades penso allunyar-me a qualsevol lloc perquè no em trobin sense més ni més. No vull que m'escoltin i em vegin, i tampoc vull deixar un registre en obert. No vull deixar cap pista del que estigui fent en aquell moment. Així que potser tornaré a amagar-me i a gaudir dels meus petits plaers. Vull veure pel·lícules mentre jugo a Minecraft o qualsevol cosa que no impliqui una pantalla completa, ni massa concentració, només alguna cosa mecànica. Potser podria prendre un descans de tu, fins i tot, i centrar-me a escriure altres coses, crear el meu món. Petits poemes o històries que no tinguin a veure amb tu, perquè sembla que això t'agrada, sí, però no obtinc benefici. Necessito allunyar-me de tot un molt, i això que moltes vegades estic molt trista, segueixo trobant a faltar. No sé per què no trobo algú com tu que ompli de la mateixa manera la meva ment. Seria força alleujant per a la meva ànima poder ser capaç de trobar-te un substitut, ja que tu vas ser capaç d'aquesta malifeta. Vas trobar tot el que volies en un altre cos, i jo, mentrestant, amb les meves idees arcaiques, que tan sols són resultat de ser una ànima anciana, sent que és millor ser honesta amb els sentiments, i honrar-los perquè no es poden cobrir així d'excrements. Quina llàstima que per tu va ser senzill llançar-te a viure, prosseguir amb qualsevol dona les teves experiències i deixar-te portar pel mal i la gel a cabassos.